donat a la cabana de l'Ullat, una excursió petita, familiar, de 8 quilòmetres, amb un desnivell molt baixet, no arriba més de 100 metres de desnivell total, i en un lloc que és preciós, a la Catalunya Nord, al molt alt Vallespí, just als peus de Costa Bona. La cabana de l'Ullat és una cabana que es troba just a tocar del riu del Tec, i és un lloc d'una bellesa excepcional, i més ara a la primavera. Fixeu-vos que encara tenim les muntanyes a darrere nevades, el verd està espuntant i realment les aigües van a tota pastilla. Si ho veniu a fer, segur que us agradarà, tant la primavera com la tardor.